i em va dir: Genís, estic desesperat. Necessito que pels guardonats i per tota la gent que vindrà, unes 250 persones que ompliran el teatre principal de Badalona, ens parlis del Pompeu Fabra. Però ja farà 1 hora i mitja que dura l'acte i, per tant, has de fer una cosa una mica original. Has d'intentar que aquesta gent que ja es voldran aixecar, que ja estaran una mica neguitosos, vulguin atendre una mica més l'acte per aguantar la cloenda. Podries fer una cosa original? Ostres, Jaume. Clar, parlar de Pompeu Fabra, diguem que per mi és apassionant, però ho he trobat. He trobat una manera de parlar de Pompeu Fabra d'una manera, crec que original, i espero... Han de saber que avui els faré servir de conillets d'Índies per provar si funciona o no funciona. Si no funciona, no m'ho tinguin en compte, no ho diguin a ningú. I si funciona, en cas que sí, ho provaré en altres teatres. Per tant, em puc veure una mica, que vagi bé, o sigui que m'he d'esmerar. Esclar, jo el que no sabia, Jaume, és que avui hi hauria un acte tan important amb uns guardonats absolutament extraordinaris. L'Enric Larreula és un clàssic, és un mític de la lluita catalanista al nostre país, jo l'admiro molt. En Joan Soler i Amigó jo no me'l coneixia, però havent dit el que ha dit, per mi és un senador de color groc. M'han encantat, no rigueu, però és veritat, jo l'he vist així. Aquestes ulleres és per veure de color groc. Però vostè també la veig, li veig que té una bufanda aquí de color groc. Ho és, he quedat parat amb el grup enderroc perquè, en fi, engendrau aquestes sabatilles que porta. Encantat. A la Carme Sanz la conec força perquè, a part de seguir-lo en teatre, doncs, vaja, soc un admirador de la seva reivindicació de l'Isabel de Villena, de la Carme Serrallonga, que és una figura impressionant, d'aquelles que, igual que el Pompeu Fabra, i aquí anem al tema, sense deixar-me de felicitar l'Ateneu Barcelonès amb aquesta tasca que feu, i no em deixi ningú més, i evidentment emocionat també com la Carme per la figura de la Patrícia, que era una dona que va descobrir el català, va venir a viure aquí i va lluitar fins al seu darrer dia. Una biografia impressionant, la de la Patrícia, que mereix tots els homenatges possibles. Esclar, quan el Jaume em va dir a més, hi haurà l'Ester Franquesa, que és badalonina. La tensió per l'acte i per la meva intervenció al final serà incrementant, perquè la meitat de les coses que jo explico, o més, del Pompeu Fabra, les he copiat d'ella. Perquè l'Ester Franquesa ha escrit molt més del que sembla sobre el Pompeu Fabra, i jo t'he de dir que ara he publicat una cosa al Sàpiens, que es diu L'home del tramvia, que té molt a veure amb Badalona, que l'he copiat pràcticament d'aquell llibre que vas fer tu. Aprofito per dir-te que, en fi, no em demandis ni... Bé, perquè el que fem els periodistes una mica és això, intentar entusiasmar a la gent amb aquests personatges tan impressionants que han marcat la nostra història. Qui era Pompeu Fabra? Esclar, explicar això a Badalona és una gran responsabilitat, però és que el Pompeu Fabra, i de seguida ho entendran, va fer una cosa impossible, que és que per primera vegada a la història, de Catalunya, va aconseguir que ens posessin tots d'acord. I això és un impossible. I ho va aconseguir el Pompeu Fabra. L'única vegada a la història. Va aconseguir, a finals del XIX, començar a prémer l'accelerador per tal que el Verdaguer, el Guimerà, el Maragall, tota aquella colla de grans escriptors a finals del XIX, que cadascú escrivia com li donava la gana, comencessin a endreçar una mica la seva escriptura i a nivell oral fer que la gent també anés una mica allò que se'n diu sistematitzada. Com s'ho va fer això? Encara no ho entenem. Però ho va fer. Ho va fer d'una manera tan enraonada que fins i tot quan entra a treballar, a col·laborar a la revista L'Avenç, que s'acabava amb S, quan surt ja s'acaba amb la trencada. A tot arreu on passava el Pompeu Fabra apareixia la L geminada, la I llatina reconvertida des del calaix del castellà a la Y, i començava a groguejar una mica, diguem-ho així, tot el que és el territori lingüístic, que era un absolut desgavell. Tu, Esther, ho expliques molt bé en aquell llibret.
I hi ha una cosa que m'ha fascinat del personatge, que penso, i de seguida anem a la sorpresa, que és la següent, que és Badalona. En Pompeu Fabra s'ho va passar molt malament, perquè tothom s'hi oposava. Aquí, quan algú té una bona idea, l'esport nacional del país és anar en contra i criticar-lo fort. I el Pompeu Fabra el que va fer va ser no va aguantar més, pobret, era molt jove, i se'n va anar a Bilbao. Va trobar feina a Bilbao, va oferir una càtedra, era un home intel·ligentíssim, d'enginyeria química, i va dir, saps què? Jo no em vaig. Això passa molt també. Se'n va als cervells. El que va fer a Bilbao va ser continuar treballant. Continuar treballant amb aquesta persistència tan pompeica que és la seva, de tal manera que l'antic Prat de la Riba, i aquí estem arribant a Badalona, li diu, escolta'm, has de tornar. Se celebra un congrés de llengua catalana, el primer, molt important, en què el Pompeu Fabra inevitablement es converteix en l'estrella màxima, perquè és un home que efectivament comença a fer entendre a la gent que fins que no anem a una, això serà un complet batibull. Inopinat, què diu vostè? Sí, és que és veritat, té raó. És que ens en fa falta més. Li sona, tot això? I això és extremadament important per comprendre que el Pompeu Fabra, en contra del que la seva dona li recomanava, va tornar a Catalunya. Perquè li deia, escolta'm, aquests que et diuen que són amics teus, te la fotran, perquè són catalans. Els catalans són així. És veritat, és el que tiene. És veritat, això. Tenim aquest problema, tot ho critiquem. Però torna. I torna amb una força, torna amb una il·lusió, torna amb unes ganes, que en lloc d'anar a Barcelona se'n va a Badalona. Se'n va a Badalona perquè hi ha mar, i perquè la filla, que estava malalta, li convenia fer banys de mar, li convenia la platja, li convenia aquesta proximitat. I la veritat és que a Badalona, quan el Jaume em va dir, vas a Badalona per a la Pompeu Fabra, vaig pensar, ostres, va ser tan feliç a Badalona. En Soler Miguel ho ha dit, ara no sé més aquest senyor Marlo. On és? Vostè és fantàstic. A Badalona no tan sols el van estimar, sinó que al Pompeu Fabra li van succeir dos fets molt importants. I vostè ho ha dit. El primer fet és baixar a baix al poble, és entendre's amb la gent, és timar de la gent totes aquestes essències tan catalanes que cadascú deia de manera diferent i que ell ho unificaria amb aquest diccionari general de la llengua catalana, aquest totxo vermell, que el meu avi feia servir per afalcar la porta i que molta gent el té en celo, de tant que l'han fet servir, és igual pel que feu servir. S'ha de tenir. Aquest diccionari s'ha de tenir, molta gent s'ha de llegir com la Bíblia. Jo mateix, per exemple, no us enganyo, jo el tinc en celo, jo el tinc destrossat. Per cert, la versió de la primera edició de l'any 32, que era de color beix, es pot trobar a internet per 40 euros. Ara mateix, Esther. Sí, com que si no el aniràs a buscar, jo el passaré davant perquè ja el tinc reservat. 40 euros, val? Jo el tornaré a posar a la venda i llavors tu ho podràs veure més alt. D'acord? El segon fet badaloní és el tramvia. En Pompeu Fabra havia d'anar cada dia a Barcelona a treballar a l'IEC. Li van donar el càrrec a l'IEC perquè efectivament és el que l'acabaria convertint en el, com ha dit el Quim, amb el seny ordinador de la llengua. I per tant, havia d'agafar el tramvia, en principi, 2 vegades al dia. Ell què feia? L'agafava 4 vegades al dia. Per què? Perquè anava a dinar a casa. La seva dona tampoc es veu que tampoc és que cuinés tan bé. Però el cas és que en Pompeu Fabra agafava el tramvia 4 cops al dia per informar-se, per això que ha dit el senyor Soler. Perquè la seva dèria era parlar amb el conductor. Era parlar amb el senyor que anava a vendre llibres a Barcelona, el senyor, el pagès, que havia d'anar a fer uns encàrrecs, aleshores recados. Els recados, encara en faig algun. Perdoneu, estem entre amics. Per tant, el Pompeu Fabra es troba, com ha dit el senyor Soler, en la posició del lingüista, del lexicògraf, de la persona que sap fer que la llengua popular, la llengua del poble, retorni a través d'aquests viatges fantàstics en tramvia, d'on ell extreu molt del seu vocabulari. La millor anècdota de totes, i també està en el teu llibre, és el dia que el tramvia es va espatllar.
el dia que el tramvia, que era el número 43, es va estallar, aquell dia, telèfon. És el Pompeu que ens truca. No va trucar mai per telèfon, es veu. És veritat, això, Esther? Que sí? Bé, el cas és que el dia que es va espatllar el tramvia, l'únic passatger que no va baixar del vehicle va ser el Pompeu Fabra. Perquè li va interessar poder parlar amb els mecànics que van anar a arreglar el tramvia per saber el nom que rebien les peces que s'havien de canviar. Us imagineu això? Quan l'any 32 apareix el Diccionari General de la Llengua Catalana, el famós totxo, aleshores beix i era vermell per 40 euros a internet, el diccionari va arrasar. Es va vendre com rosquilles. I a Badalona, i això m'encanta, i això amb ell, això és una cosa absolutament que mai us ho podrem agrair prou als que no som de Badalona, van aparèixer flors al voltant del diccionari, els aparadors de les llibreries de Badalona que oferien aquest diccionari, en homenatge a l'home que dins d'aquest diccionari feia un homenatge a la vegada a la ciutat que l'havia acollit i que tant se l'havia estimat i que tantes vegades havia hagut d'agafar el tramvia. Fantàstic. Absolutament genial. Mai podrem agrair prou a la ciutat de Badalona el fet que us hagueu estimat tant i tant i tant i tant amb un personatge el més important del segle XX, Pompeu Fabra és el català més important del segle XX, us l'hagueu estimat tant a Badalona. I ara ve